les tres valls de Pallars, que la calitxa de boirina amb son rossa que emmantella, li semblen solcs que gegantina rella a les tres branques del noguera obert. Li fa veure avui eixa flor que es bada d'un caos de granit en les entranyes i d'aqueix bosc de puig i ombres estranyes la roca dels dos homes encantats. De cim en cim va de rubió pentina i sota bresca encollegats li ensenya la rica argenteria que en la penya parà algun geni amb enciseres mans. Volant els cingles de Montseny li ensenya les cascades bellíssimes de Gerri i en Capdella, en Espot i Baciberri, constel·lacions d'estanys d'atzur i verd. I dant més bri de les esquerpes d'aines, el cim de neto maleït s'enfila, com qui, vistos los baixos de la vila, vol veure la millor des dels terrats. Les estrelles que des del cel aguaiten creuen veure amb sa coloma un colomí d'immaculada ploma que el cim d'un campanar vola per fer niu. Vegi el Montseny engarlandat de boscos. Vegi el Puigmal de cabellera blanca, damunt la serra del Pirena al Tíbul, com un gegant al cim d'una muralla. I entre ells, estès en son conreu, a Osona, a prop del Gurri de lluentes aigües, com gentil segadora muntanyesa que dorm al peu de son falsó de plata. Jacint Verdaguer. Aquest és un fragment del poema L'Arpa, un poema inspirat en el lloc on ens trobem ara, un lloc on Verdaguer pujava de petit amb sa mare. Som a l'ermita de la Damunt, a Folgueroles, el poble on va néixer el poeta. Des d'aquí podia veure Montseny, la Plana de Vic, els Pirineus i el Puigmal de Cabellera Blanca. Però trigaria uns anys a fer aquestes muntanyes. El 1873, amb 28 anys, passaria per primer cop als Pirineus per la vall de Camprodon. El 1877 ho faria per la Cerdanya. I no seria fins al 1879 i el 1880 que enfilaria els cims com el Canigó, la Fossa del Gegant, el Costa Bona, el Nou Creus i, per descomptat, el Puigmal. Però la història que volem explicar va transcórrer el 1882. Som el 5 de juliol del 1882. Jacint Verdaguer surt de Barcelona amb tren i arriba a Vic, a pocs quilòmetres d'aquí. Dorm a Vic i l'endemà, ben d'hora, agafa un altre tren per anar a Ripoll. On anava Verdaguer? Què hi anava a fer a Ripoll? Verdaguer anava als Pirineus, sí, però no pas al Ripollès. Ni a la Cerdanya, ni al Berguedà, ni al Vallespí, ni al Conflent. Anava als cims més alts de la serralada. Faria una cosa inèdita fins llavors. Faria una travessa que marcaria un abans i un després en la història del muntanyisme a casa nostra. Tenim Jacint Verdaguer, que el 6 de juliol de 1882 arriba amb tren a Ripoll. Baixa del tren i en carruatge, d'artana, diligència, puja a la Collada de Toses i arriba a Puigcerdà, on fa nit. I l'endemà, 7 de juliol, muntat a sella, arriba aquí, a la Seu d'Urgell. El 9 de juliol comença l'aventura. El poeta surt des de la Seu d'Urgell i fins gairebé final de mes estarà trascant per muntanyes, valls, pobles, paisatges. I ho farà acompanyat d'una llibreta de notes on hi escriurà els esborranys del poema que estava preparant, l'obra Canigó. Un poema èpic situat justament aquí, als Pirineus, i que té dos puntals patriòtics i muntanyencs. Un, Canigó, que el poeta ja havia assolit, i l'altre,
la muntanya que pretenia pujar, el pic de la Maleïda, el pic de Neto. Però és que Verdaguer volia anar més enllà. Verdaguer sortiria d'aquí, faria cims i muntanyes a l'Alt Urgell, al Pallars, a la Vall d'Aran, i ho faria sense guies o amb els guies que trobés, sense cordes, sense crampons, sense bastons ferrats, una cosa molt estranya en aquella època de fer-ho en aquestes condicions. Era molt incert tot plegat. Quines eren les motivacions reals que el van portar a terme aquesta aventura? Realment era el poema Canigó? Era un muntanyenc que feia un poema? O era un poeta que amb l'excusa d'un poema va anar a pujar una muntanya? Aquesta és la nostra història.